Hola, sóc Laida Iglesias de Prada, editora de Polen Edicions, i avui us vull recomanar un llibre que pròximament estarà en llibreries, que hem traduït al català, estem molt contentes, que és el Kobane Calling de Zero Calcare. Aquest llibre és com un diari dels viatges que fa el Zero Calcare al cor del Kurdistan, passant per les fronteres de Síria i Turquia. És un llibre en el que dona suport al poble kurd i, per tant, és un molt bon llibre per conèixer la història del poble kurd i, a més de ser un diari i fa una mica d'història, no? de la revolució i del confederalisme democràtic, per conèixer-lo és un molt bon llibre en format còmic. També està molt bé, ens agrada molt aquesta mirada crítica que fa el Zero Calcare cap al pensament i els prejudicis i la superioritat moral que tenim des d'Occident cap a aquests pobles, no? Per exemple. La traducció al català l'han fet amb la Sènia Morós i estem molt contentes de traduir el Zero Calcare al català i d'aquesta col·laboració que hem fet amb l'editorial Bao d'Itàlia. I us animem a que us apropeu a la història del Kurdistan i de la revolució kurda a través del còmic del Zero Calcare, que combina història, pensament crític i humor.